Si no, no sap rebel·lar-se, vol dir que en el fons és culpable d'aquella situació. Es posa a favor dels que manen i que xafen. I la gent ha de tenir un esperit de revolta sempre iniciat, encara que sigui, a punt de poder fer algun pas més del que està manat. Això Jesucrist tenia molt clar en l'Evangeli. Les lleis que moltes no les complia. Al nord del Vallès, dalt d'un turó que s'alça sobre el poble de Gallifa, hi ha el primer santuari ecològic del món. El mateix indret on fa 1000 anys hi havia un castell és avui un emplaçament perfecte per dedicar-lo a la natura. I fa més de mig segle, si es volia passar desapercebut, era el lloc ideal per fer-s'hi un cau. Es pot dir que realment Gallifa era un cert cau en el sentit del local on la gent podia anar a aixoplugar-se també, en alguns casos per raons, diguéssim, de la situació. Eren els anys difícils del franquisme i ell sempre era un element, diguéssim, molt lliure, d'esperit, molt acollidor. Sí, va ser un prèmit, però quan és un càstig, ja passa sovint amb les coses, que hi ha dues mentalitats distintes i per algú és una desgràcia, per l'altre és un tresor. Nosaltres ens vam entendre de seguida amb mossèn Dalmau i vam veure que era un capellà diferent dels que coneixíem, perquè ell el primer que va fer quan va arribar a Gallifa, les primeres coses que va fer va ser portar electricitat, portar telèfon i aconseguir que pugés un autobús cada dia a Gallifa. Clar, això la gent va quedar tot parat, no sabien. Ostres, aquest mossèn, però fa de mossèn, què fa? Fa de tot. La primera persona que ens trobo que em parla d'injustícia social és un capellà. És un capellà dins de l'escola de la feina. No una escola que jo pugui anar al vespre a estudiar batxillerat, no. A la feina de la maquinista, igual que tenia classes de matemàtiques, de dibuix, de resistència a materials, tenia una classe de religió. I la classe de religió ensenyava marxisme. Els primers obrers que vam tenir tenien el problema que eren el Front Obrer de Catalunya, però eren universitaris tots, i deien, bueno, quan porteu un obrer, no? Doncs els primers els va portar Dalmau, de la maquinista terrestre i marítima. Aquí veig una dimensió com a molt el que en podíem dir la conspiració permanent, no? La conspiració en el sentit no negatiu, sinó allò, la clandestinitat, mirant cap aquí, cap allà, parlant en veu baixa. Ell conspirava cada dia, cada hora, des que es llevava fins que se'n anava a dormir. L'adjectiu que em posaria usat en l'home és la valentia. És un home molt valent. I a més té una gran qualitat, perquè no s'enfada mai. I quan es troba un contrincant per discutir, com que ell no discuteix i no s'enfada, desarma l'altre, o sigui que... En Dalmau és un home bo, i llavors per un home bo, els altres, la gent, l'interès comú, l'interès general, és més important que el propi prestigi, que la pròpia, com ho diria jo, la pròpia vanitat que tots en tenim, no? Des de Gallifa, al damunt d'una vespa o amb 2 cavalls, l'esperit de revolta de mossèn Dalmau el porta a ficar-se per tot arreu, tant en accions col·lectives de resistència al franquisme com en iniciatives on gairebé no el segueix ningú. I de vegades s'hi juga la pell. En Dalmau l'han intentat tirar d'alta baix de la cuneta quan anava en bici en moto, a en Dalmau se li han presentat allà a casa seva a altes hores de la nit a intimidar-lo, i perquè no ho sabem, però estic segur que hi devia haver ordres de mirar de treure'l de circulació, segur. El risc és una sensació agradable, el risc, quan veus que la pots guanyar, quan perds ja és més difícil. Però no, en principi, per por, mai he deixat de fer una cosa. Una anècdota que a mi em cridava molt l'atenció era que al cotxe seu, al darrere, al mirall del darrere, portava una bala. Era una pegatina, una enganxina de plàstic, que era com si l'haguera fotut una bala, o sigui, com si ell digués, ja estic disposat a que em foté un tret. O sigui, ell ja s'havia posat al cotxe la pegatina del tret. Jo vaig veure el cotxe i dic, hosti, quina moral té aquest paio, no? Feia uns dies havia vingut una noia a veure'm i em va demanar, que era de Bascònia, va venir en nom d'un meu amic capellà de Comilles, i em diu que volia saber l'adreça dels grups que hi hagi més catòlics i més militants, de l'Acció Catòlica, dels escoltes, d'aquesta mena. Vaig donar 7 o 8 adreces amb elles. La policia estava seguint aquesta gent
i sap que Dalmau s'ha entrevistat amb ell. Per tant, que havia la possibilitat de que aprofitessin que el Pisuerga passa per Valladolid per carregar-se a Dalmau. Escolta, mossèn, ja hem agafat amb una noia a la policia que portava una llista i hi havia el teu nom i el nom del Quico Vilavadal. Mireu de no anar aquesta nit a dormir perquè vindran a buscar-ho i penjo, Aquesta trucada que rep per telèfon és perquè ens interessa, no a servir intel·ligència, a tot el país li interessa que aquest senyor no caigui. I em va explicar que ell era policia, que li havien donat aquest encàrrec de vigilar-nos a nosaltres, que érem un grup molt actiu. A mi m'interessava, a servir intel·ligència, com al país li interessava, que tot anés fluint hacia la democràcia amb els altibajos corresponents, manifestacions, protestes, un cop de la policia, etc. Però m'interessava que això fos fluid. I Dalmau tenia, controlava un grup d'opinió important. Josep Dalmau no s'apartarà mai de la política, però a partir dels anys 80 s'aferma en dues conviccions que per ell no es poden deslligar. Com sempre, sap flairar per on bufa el vent abans que ningú. El que té més valor és una cultura, perquè és una manera distinta de veure el món. És com un telescopi nou, que veus coses noves i que s'ha d'avançar per damunt de tot, perquè és una riquesa que no es tornarà a néixer, això ja. I, per tant, l'ecologia has defensat les llengües que tenen el perill de risc de desaparèixer, i la catalana és una que pot desaparèixer. Per tant, aquest santuari és un racó, un centre de comunicació i d'expansió de la catalanitat.